dona mai està on té que estar. Després diuen si els homes són roïns perquè soltem 4 crits o peguem 2 punyades. Però és que n'hi ha dona que no sap quina és la seva obligació. I en la feina, hi ha que veure la mala sang que són capaços de fer-me traure la meva feina. A les 10, recent esmorzat, un cotxe matricula a València, que com són els llestos de la capital, que es creua al semàfor del carrer Navarra en roig. Damunt volia tindre raó dient-me que l'havia creuat en groc i que, a més, feia tard a la consulta al dentista. Com si això fora prou motiu per fer aquesta barrabassada. Aixina és que un cotxe, com aconseguisca prendre-li nota de la matrícula i s'imbècil, li caurà un pèl. No, el que em faltava. Ara quan pugi veuràs tu. Tenen un fum de vegades que mires molt bé qui te relaciones. Tu creus que aquesta forma de conduir és l'adequada? Doncs dis-li a aquest amic teu que d'aquesta és lliure perquè m'ha pinat en un bon dia, perquè si no... Que sí, papito, que sí, que li ho diré. Mira tu. Escolta-te bé, mira, filla meva, un xic que conduís un Porsche no et convé. Eixos mai es casen en la dona d'un municipal, en la filla d'un municipal. Que sí, papito, que sí. Adeu, papi. No, tu no cregues, no, pa què? Ara que no s'acabessi la cosa, el de les 12 als 4 cantons. Ala! Sí, home, sí, ves! El de les 12 als 4 cantons no ha tingut tanta sort. M'ha pillat en un mal dia. Estava jo de mal toc. Clar, com són els més dèbils i els que la llei més protegeix, doncs es creuen el carrer per on es passa del forro i sense mirar. Li he pegat una bronca. Mare, quina bronca li he pegat. Ara una moto, a estos sí que no m'estraven. Sempre sense casco i fent un món de soroll. A veure tu. Això no pot ser. Nostre senyor, i què m'ha de fer jo per a que em castigues aixina? Aquesta dolent no té coneixement. Espera que puges i veuràs. Lori, t'he dit un punt de vegades que no et puges a ninguna moto sense casco, eh? Ai, pare, és que se m'han oblidat els apunts d'història i Alfons m'ha arribat a per ells. Alfons? Qui és Alfons? És aquest xic que moltes vegades fa a mi els treballs així a casa. El desastrat, ixe que va sempre trencat. I en ixos pèls tan llargs. Per Déu. Mira, això... Escolta, t'he dit sempre que mires molt en qui te relaciones. Nosaltres tenim un cert estatus social. Jo soc municipal. I tu no t'has de relacionar amb qualsevol pelagats. Sí, pare, adeu. Claro, no cal que facis cas, no. No, si jo al final així entre les dones. Les xiquetes estes. Va, vés-te'n ara, ara altra vegada. Bona nit, sí, home, sí. Mira, les xiquetes estes, que fan el que es rote, i sa mare que les apoya. I la meva feina, el dia menys pensat, el meu cor pega un pet i me'n vaig a la preparar. Segur. I no creguen que la cosa no acaba així. Avui, dia complet. A les 2:15, o sigui, a punt de fer el relleu, en un 3 i no res, adeu acabarà ara. El segon cotxe del carrer Herrero, en la placeta de la Pau, que anava conduint a la seua i parlarem i se m'avaia el mòbil, ha hagut de frenar i ho ha fet tard i s'ha fotut una trompa contra el de davant. Per culpa dels iaios, que feien tard
apuntar-se un viatge a la màniga del Mar Menor i a menjar-se una paella d'arròs monumental. Que clar, no es podien esperar al semàfor desvianants en verd. Així es podria dir allò de se'l socarrava l'arròs. Mira. Urbana, t'he cridat un fum de vegades. On estàs? Pues chico, dúchame y arréglame, que es que no puc. Sí, clar que pots, sí. Pero dime, ¿qué me dius de l'home germana? ¿Qué me dius? Que toquen, te dic. No voldràs que vagi a obrir jo? No, Ves a obrir, ves. Així si no em plantara, al final ho faria tot jo. Mira. Pasa, Moisés. Venga, señor Urbana, descartes. Ah, molt bé, fill. Vale. Ahí tens a Cipriano. Señor Cipriano, si no t'importa. Señor Cipriano, mire, que m'ha dit mon pare que no se n'oblide, que avui toca la revanxa de Descartes. Ah, i que es prenga un botazo del tia, perquè la sort de l'altre dia va ser la del principiant. Principiant d'un pare, principiant, bellotero i seva. I li dius que ja pot anar demanant-li diners a ta mare per pagar-me tot el que em deu? Va guardar les cartes i les faré tragar una a una. Senyora Urbana, mire, que m'ha dit ma mare que aquesta vesprada espere com sempre a l'hora de cafè. Ai, moltes gràcies, però no sé si podré anar, Quina calor que tenen així, no? Si fa calor, que no ho sents, Urbana? Sí, que fa calor. Trau-li alguna per a veure. Perquè en els dies que ha estat allí ja vos coneix bé a totes les dones d'aquesta casa. Això és el que t'ha dit el doctor. Dona, Aixina no m'ho va dir. M'ha dit que la teva germana té que viatjar, distraure's, i que millor que viatjar i distraure's que buscar-se un novi que li doni se case, que li doni faena i xiquets. Més escurar i canviar bolquers i menys pareadors. O sigui que sí que li passa alguna cosa. És greu? És qüestió d'operació? Quina malaltia té? Dis-meu, per favor, dis-meu. Mira, a la teva germana el que li passa és això, que li fa falta un que la convoie i que mos deixi viure tranquils d'una. M'entens? Sí, i en quant a això, el doctor Capcalén i el que li dieu Boratos, que jo li dic Capolin, perquè jo té el Capolin, m'ha dit que ja me la puc emportar d'allí. Però, per què no ha vingut en tu ara? Si t'ho ha dit? Mira, t'ho tornaré a explicar, perquè jo de la faena, jo dic sempre a peu. I la senyora marquesa de la Pera Bollida no pot caminar. I el doctor Cap de Meló Ixe encara no tenia l'informe fet. Pues vinga, me cenarà, va. Me cenaré, posa la seguida. Espera que me lleve l'uniforme, em fique una altra roba i diner, que estic encara... De veres, allí a la tauleta t'has preparat el dinar. Va, Cipriano, jo t'ajudaré a canviar-te de roba, vinga. Collons. Seguís pensant que tot ho inventes tu. Per a que no me passe quan estic així en casa. Me vols fer creure que el teu pare és un tio molt estrany. Mira, Alfons, cada casa és un món, com diu ma mare. Però pense que nosaltres no hem vingut així
a parlar de la meva família, veritat? Perquè si és aixina, ho podien haver fet al parc o a la biblioteca. Clar que no. Hem vingut a desenvolupar aquestes fórmules que se me resistixen. Igual que tu en este moment. Però ja caureu les dos. Vinga, tu, marxar. Espere que tu antes. Que sembla que tingues tentàculs. Sempre, sempre estàs disposat a fer exercicis de més. Va, seu-te bé al sofà i comencem. Això és el que vull començar. Però per què no anem al teu quarto com altres vegades? Està bé. En l'ullança que eres fora d'ací i dins de casa. Primer, la fórmula. I després, el que vulgues. No, primer un adelanto per a que se m'espavile el cervell. Ja estic fart d'estar sempre amb el cor en un punt. Però que no. Bon, com tu diguis. Però després no et queixes perquè estàs superavisat. Escolta, Cel, Què? em fa la impressió que no vols que parli amb ton pare. Tu estàs segura dels teus sentiments per mi? Clar que sí. Sí? Sí. Però jo conec el Papuchi i sé que no li sembrarà bé la nostra tan fàcilment. Ah, no? Jo no, galeno. I el que no m'agradaria que ell, per a que la nostra missa hagi de funcionar. Ho comprèn? Sí, ho comprèn. ¡Pero qué golpe! Mira la mosqueta monta de la doctora. Te pilla el general, tindràs arrest per tot el que queda de l'any. Te l'has enterat? Calla, cridanera! O sea, que tens escola de normalitat? A més, que si jo sóc adoptada, a tu et van trobar en un bol de fem. I tu? I aquesta se m'agana i a terra. I tu? I tu què fas així a casa tan pronte? T'han despatxat de la feina, No, filla, no. Però és que els que treballen mereixen tenir unes vacances, que és molt esgotador. No com tu, que les tens des de l'1 de gener fins al 31 de setembre. No, de desembre. Mira, germaneta, no es soporten esos aires de dona de mono, com si sols tu fueres la que aguanta tot el pes de l'univers. Oh? Què li vols a la mare? Doncs suposo que el mateix que tu. Cerciorar-te, que no hi ha ningú així a casa. Escolta, tu espavilada, què és això de cerciorar-me? Què penses? Que jo faig com tu? Que amb l'excuseta de que estudies, lo que fas és que te pegues unos revolcades al teu cuarto, bonica, que ja està vella. Perdona, Perdona, que jo he vingut així a repassar unes fórmules que se me resistixen. Ah, sí? I què feies a terra? Què buscaves? La lentícula que t'ha caigut? O millor aquesta formuleta que no trobaves? Alto! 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 ¿Es por saber per què estem els dos discutint d'eixe modo? Ai, mira, tens raó. No ho sé. Potser per els nervis, però el superinsult que m'has donat. De veritat. No, però no pareu. Seguiu, per favor. Mai haguera pensat que fora tan divertit tindre una germana. Això és perquè tu deus ser fill únic. Ah, molt bé, xaval, molt bé. Sí, senyor, bon observador. Doncs sí, tens raó, soc fill únic.
Doncs mira, en ma casa ne som 6 de famílies. I les hores dels esmorzars i dels dinars i de sopars són 16 de maricón l'últim. Poder ser l'últim molt sovint. Sí. Saps on són els vells? Quins vells? ¡España! ¡Mija! Mira, per favor, Uy, comencen que la mare diré esa parauleta te la farà tragar. Doncs suposo que la mami al súper. Segur, segur. Per les últimes compretes. I el pare? El pare ha anat a l'hospital. Que vull ser la dieta. I tu? Què fas així amb este? Com que este, per a tu, menudeta, don Joan. ¡Alto! És que Joan ja no aguanta més. I ve disposat a parlar amb el pare. Clar que sí. Però Terelu, Què dius? Tu estàs boja? parlar ella i el pare? I justament avui que torna la tieta? Anda ja! Però i què més dona? Si així, en esta casa sempre hi ha festa. Mira, quin de tots els nuvis que ha tingut li ha agradat al pare? Aquest és el que fa 5 o 6 o... Però, Terelu, com que sóc el que fa 6? Però si m'havies dit que era el primer. Refia't de les dones. Ai, no, carinyet. Però és que sí que n'eren novits, ni res. De veritat, però si tu eres el meu amor verdader, t'ho he dit. Clar. Doncs segur que la meua Lorin te guanya el número. Tinc la núvia més gigona de tota la universitat. Doncs t'enganyes. Ah. Ella només n'ha tingut 2. El resto de la família és meua. Tu qui eres per a fer aquestes afirmacions tan indiscretes? Qui, jo? Sí, tu. Doncs ja t'ho he dit, el tercer nuvi! No, i la cosa més gran. Escolta, tu, boniqueta, i tu no li dius a la mami que només que era un company de la universitat i que veniu a fer uns treballs junts? Ai, i company és o no? És que no s'entereix. Mira, Terelu, tan espavilada com ets i sembla que la teva germana encara et guanya. Hipergolejada. ¿Tenéis visita? ¿Sabes que el padre está per la dieta? Sí, Max. Hola. Hola. Terelu me lo ha dit. Nosaltres dos anem a l'habitació per acabar un treball per al mà. I després... Mare, mira. Ell és un alumne. Molt de gust, senyora. El gust és meu. Bé, aquí tinc una miqueta de fana per dins. No se'n vaya, senyora, és que jo volia parlar amb vostè i amb el seu marit també, però clar. Ah, bé, pues a mi ja me veus. I el meu marit en este moment no està. Ja. Però si és algo urgent i jo te puc ajudar, pues dime-ho a mi. Sí que podrà ajudar-me, dic jo. Encara que sé que ja no s'estila això de demanar-la als pares, però és que m'han dit que al seu marit no li agraden gens les sorpreses. I com que jo estic tant la meva tele... I fas molt bé. Però no sé si te valdrà això, Perquè és que al meu marit no és que no li agraden les sorpreses, no. El que no li agraden són els nuvis de les filles, siguen com siguen. Però de tota manera, tinc que dir-te que tu a mi ja m'agrades per lo valent que has demostrat ser. Sí. Doncs moltes gràcies, senyora, però el seu marit està en fera. Perdonen, no? Ja te comprenc, però no et preocupes. Però ja veuràs tu i comprovaràs que es queden curtetes en el retac, que sí? Escolta, chicuelo, ¿tú qué eres? ¿Enfermer con la más chiqueta? No, jo soc pediatra. El que passa és que treballem al mateix hospital, això sí. Pediatra... I això són els que arreglen les ungletes dels peus, ella? Mareta, que això són els podòlegs. Què dius? No,
No, senyora, jo sóc especialista en medicina infantil, metge de xiquets. Clar, a això volia jo dir. Claro, pediatra, sí. Mare, ja vas fer l'interrogatori, Espera. Vaig acompanyar el Fons fins a la porta i torne, I a més tu no volies que t'ajudara no sé què a fer per la cuina? Que sí, filla, que sí, sí, ara m'ajudaràs. Adéu, hermana. Adéu, Alfons. Tens una taqueta ahí. Una taca. Alta pataca! Pues jo me'n vaig dir que tinc que preparar moltes cosetes encara perquè està a punt d'arribar la meva terrena de l'hospital i vull dir tot molt ben preparat. Sí. Bé, doncs un altre dia tornes, xerrarem i passes la prova del general perquè avui jo crec que no te convé. Mira, jo crec que la meva té raó. Millor tornem un altre dia. En fi, si vostè pensa que és millor, tornarem un altre dia. Però vull que sàpiga que a mi no em fa gens de por, el seu marit. En fi, ja tornarem un altre dia. Molt bé. Molt de gust, senyora. Adéu. Molt de gust, sí, molt de gust. Adéu. Adéu, simpàtica. Parelleta. Una mareta de tot. Així, una filla, arregla, va arreglar. No sé què ha Però passat, jo mare. és el que vull saber. Què ha passat així? No ho sé. Bé, té-lo tu, Lorín, filla. Sí, no, sí, ja. Tu no pensaràs, perquè ton pare és capaç d'armar així la Tercera Guerra Mundial. Ai, no, mare, jo mai pense. A més, cal més. Perquè Alfons diu que això de demanar-li als pares la mà de la filla, això són ximpleries. I que ell no necessita el vostre permís per entrar o eixir de casa. Noies, pues no sé si a mi m'agrada molt aquesta manera de pensar. Però, en fi, avui, en tal que no s'arme una tormenta amb huracà inclòs, sóc capaç d'acceptar qualsevol cosa. Vinga, anem, no has dit que no el jugaries? Pues n'hi ha feina dins, anem. Ai, per parlar. Va, ja vaig. Vinga, dona, que tampoc es va posar-te com t'estàs posant. A la fi al cap, l'únic que he fet ha sigut donar-los la nostra adreça per si volen fer-te alguna visiteta. A mig hospital? Però anem a veure, a tu qui et dona permís per organitzar-me la vida? Jo et dic a tu com tens que fer les teves coses. Doncs tu fica't en lo teu. Manegueta, que eres un manegueta. Calliope, no ententes, Que com se m'oblide que estàs malalta, em comença a disparar com si fos una metralleta. Però anem a veure. Tu qui eres per dir-li al doctor Capcalent que jo sóc soltera i sense compromís? Dona, jo ho feia per tu, estàs tan a soles. I també ho feies per mi quan li has dit que tinc una bona renda? I el més espantós, que m'agradaria eixir amb ell, però que com em feia vergonya, per això ho dies tu! Però tu no vas dir que era un home molt templat i que no t'importaria escapar-te d'ell a una illa deserta? Però què dius? Això d'on ho has tret? On ho has sentit? Això li dirà a la teua neboda Terelu, a la teua neboda Lorín, mentre feien el sopar per a tots nosaltres, la tercera nit que tu te vas quedar a cuidar a Urbana. Claro, claro. I tu, que eres un manifacet, estiraves bé l'orella, veritat? Doncs mira, xiquet, sols va ser un comentari simple i claret entre tia i nebodes. A més, guapo, que la primera nit ja vas intentar-me enredar-me en el celador. I 2 dies després, en el metge de pràctiques, que podia ser el meu fill. Això no té ningú inconvenient. Ara està molt ben vist la diferència d'edat i té les seues avantatges. Ah, sí? Sí. Quines? Quan tu sigues velleta, ell encara serà jove i te podrà cuidar. Mira,
No barre qualsevol d'aquestes coses i te'l trenca al cap perquè la meva germana se l'estime. Que si no, ja tindries un bon trenc. Escolta'm bé per última vegada. Tu no eres ningú per organitzar-me a mi la vida. I si tant te molesta la meva presència en esta casa, sols té que demanar-me la meva germana i jo me n'aniré. Tu jugues en una gran avantatge. Si li ho dic, la teva germana dirà com sempre que la casa és d'ella i teua i que si algú se n'han d'anar som nosaltres, com altres vegades a fer. Per això, no pararé hasta voler casar. Bé, doncs mira, saps què te dic? Que me deixes tranquil·la, que me deixes en pau. Que mira, esta setmaneta, en tantes proves i proves en aquest hospital, francament, no te ho creuràs, perquè tu no te creuràs mai res de mi, però han sigut molt dures i em sent molt desbarbuda. Au, tira! Pues mira, confessió per confessió, et deixaré, però amb una condició. Que si ve el cap de pollevixe de metge o qualsevol altre, no el despediràs sense escoltar-lo. Almenys el rebràs i l'escoltaràs. Me ho pensaré. Bo, en això me conforme. Mira, Sale, ves? Tan dos de xiquet. No sé que ha pogut veure la meva germana en ell. ¡Bonita! ¡Qué que tengo! Hola, cariño. Sí. Hola, guapa. Uy, qué guapa que estás. ¿Te gusta? Preciosa. Quantes ganes tenia que estigueres així? ¿Sí? Saps què? Què? Per poc se arma una revolució en esta casa fa una estona, t'agrada? Ah, sí? Molt. I per què, cariño? Doncs perquè la polla de la meva germana ha dut al seu nuvi així. Calla, i no mereixes a la tieta. Mare, pobrecit. Però no li heu dit que pot morir d'una picada a la cara? O una mossegada de gos rabiós, segons com el fill. Però parla de nit? No. Era quan estava per tu. Uf, de la que s'ha lliurat. Quan el veig que és, dius que l'ha salvat la tieta de no morir. Una mort segura, Ja, però diu que tornarà. Està boig, el que te dic. Però que és superosat. Jo no poso en perill el meu Alfonsín, Mare, filleta, tu sempre igual d'intel·ligent. Tieta, ens tens que tirar les cartes. Jo? Clar. I així sabrem si estos nuvis que tenim ara són els definitius o no. Vale. Vales per nosaltres? Ai, tu sempre tan previsora. Dice la tieta. Vingueu. Mira, tieta, t'acompanyo jo a la teva habitació i mentre estic contant una cosa que vull demanar-te consell. Val? Sí. Mira, tieta, me tens que salvar de la catàstrofe. Tinc un problema. Mira que te contaré. Sí, mira. És que és molt fort, tieta. Sí? Perquè tu saps què ha passat? Què? És que salvar de la catàstrofe. Menuda catàstrofe. Ai, tieta, sí. Me toque. Mare, toquen a la porta. Qui pot ser? Ah, pues no ho sé, però si vas a obrir ho sabrem. Lolín! Què? Que vas a obrir, filla? Qui, jo? Per què? Ai, per què no? Està bé. Aniré. Sempre demanant. Això sempre desastrat. Passe. Endavant. Puc passar? Ui, Sílvia. Hola, què tal? Molt bé, molt bé. Sílvia, Què hi ha? què vols veure la meva germana? Sí. Està descansant, però ara mateix te li diré que vaig anar. No, si te sembla que no és bon moment o bona hora, jo torno un altre dia, Tranquil·la, que a més el metge li ha dit que necessita molta distracció. A ver, esperaré.
Però ja se sap el que li passa a Calíope? Encara no ho sé molt bé, però després xerrarem. Lolín, filla? ¿Qué? Lolín, ves i crida a la tieta. Dile que està així, Sílvia. ¿Otra vez? Sílvia. Pero si ya eran acabats. Ah, i estàs molt esgotada, veritat? Doncs la veritat és que sí, perquè això d'estudiar cansa molt. Lolín, Què? què m'has demanat abans per anar al cinema? Ja vas fent el xantatge, Està bé. Aniré. Lolín fes això, Lolín fes allò, Lolín, i sempre Lolín. I és que no se canse mai. Tira d'ànims, enseguida. Però no t'acostumes. Mira, és que no volia parlar davant de la xica, perquè, clar, tu ja saps les manies que té Calíope per la ordura, no vol menjar, i clar, va pegar un moment en què se desmaiava i que tenia marejos. Estava molt assustat. Però, clar, però com va tu per l'Ajuntament? Ah, bé. I aquella reunió que tenies. Bé, encara no s'ha acabat. Hola, Sílvia. Ai, hola, Calíope. Bona vesprada. Hola, bonica. Com estàs? Quan de temps sense veure? Sí, però jo preguntava per tu tots els dies al teu cunyat. Ah, sí? Prenem cafè junts. Què dius? Mira, a propòsit Sí. del cafè, vaig dir si el prepararé quan estigui i entrareu a berenar. Bé, I gràcies. després. Sempre està pensant en menjar la meva germana. I tu no menjar? Ai, xica, doncs és estrany, Per què? Perquè el meu cunyat, francament, els edils no li cauen molt bé. I si són dones independents com tu i jo, no li podem caure pitjor, seu. Però sí que ho sabia, lo del cafè, tot també ho havia dit ell, m'ho ha contat tot. Ja ho sé, que ho està xerrant tots els dies. Però, xica, jo t'esperava per l'hospital. Ja ho sé. Però tu ja saps per què no he anat per l'hospital. Doncs no ho sé. No volia trobar-me amb el doctor Capcalent. Per què? Ai, pensa, que després de 6 mesos d'anar junts ho van tenir que deixar. Però jo encara l'estimo. I me sembla que ja tu també. Sí. Però mira, no te vayas aixina y agarra-ho d'un altre modo. Si lo teu no funciona de ell, mira per la part positiva de la que t'has lliurat. Filleta, 9 fills i tots seguidets. Els 2 minuts, segons comptava ell per allí per l'hospital, són uns mareseros. No en pensen una de bona. I la gran sempre has dit tu que no et podia veure ni en pintura. Sí. Ai, però ell era tan afectuós i tenia uns detalls tan bonicos amb mi. Xica, i lo de la filla és normal. Tu pensa que només fa 3 anys que es va morir sa mare. Clar, la xiqueta no vol saber res de ningú que la pugui substituir. I els xicuelos, pues els xicuelos sí, són travessos, però fan molta gràcia. Està clar, carinyo, que l'amor és sec. Sí. I tinc que contar-te una cosa. Saps què ha fet el meu cunyat aquesta última setmana? Què? Doncs ha tratat d'emparentar-me amb ell, amb el doctor Capcalent. Què? Bo! Para, no te sulfures. Amb ell i amb mitja dotzena més d'hòmens. Però... No vol més que casar-me amb algú? Però ha passat algo entre vosaltres? Algo que jo tenga de saber? Que no, dona, que no, que té que passar. bueno, no sé. Sí que ha passat. Què? Què? T'he de dir una cosa, Què? que m'ha fet un regal. Quin regal? Quin regal? I estàs segura que no passa res? Calma't! Sols ha sigut aquell llibre de poemes. Com que sap que m'agraden, doncs ha volgut fer-me les hores de l'hospital una mica menys llargues. Tu veus? Tu veus quin home tan meravellós? Ai, com no tinc de voler-lo, dona. Ai,
Bé, suposa que hauràs vingut a contar-me coses, no? Ah, Que n'hi ha sí. de nou per la ciutat? De no? Mira, hi ha un home desesperat perquè tu no el deixis acostar. No serà tant. Que no? Tu ves, Joan, i veuràs. Està desesperat. Diu que no pot més, que si ho contes tu al teu cunyat o se ho conta tot ell. Però què dius? Ni parlar-ne. Tu t'imagines el meu cunyat emparentat en el seu cap de treball? Però, carinyo, si tira fum cada vegada que se parla en esta casa d'ell. Clar, però això és per la faena. Sí, sí. Això és una altra cosa. Clar, xica, i tu tens que cuidar-te el teu futur, que el futur se'l fa un dia a dia, saps? I en què les cartes Diguin coses més. Pensa, les cartes diuen que tenen que tindre paciència. Escolta'm a mi. Això de les cartes són tonteries. Ja t'ho diré jo tu després. I ser prudents, diuen també que tenim que ser. A més, ell és més jove que jo. I en damunt és l'alcalde. Així que no. Però també és un home i et vol. I Cipriano no vol que et cases? Sí, I Pere no t'ho demana? també. Pues xica, casa't i dos pardals un tir. Passa. Què et sembla tu? Altra vegada sí, la regidora. I no encara escurar. Quina moda més estranya, cada dia hi ha més regidores i menys regidors. A més d'estar a la cuina, i esta, això que em rodeja tant és que de voler algo de mi. Destino Escarmenta. Hola, bona vesprà a les xiques més templades d'aquesta casa. Això va per nosaltres. Buenas, ¿qué tal, Nicomedes? Bé, veuràs, és que m'he trobat amb Cipriano i m'ha dit que ja podia visitar-te. He dut uns bombons. Gràcies, Nicomedes, però és que jo no menjo dolços. Engreixen molt, saps? Però què dius? Però si estàs preciosa. Però si per on passes tots els homes te miren. I a mi em pareixes una xica de 30 anys. Gràcies, Nicomedes. Això és que tu em mires amb bons ulls. Gràcies. I així és. I com ja m'imaginava que no menjaves dolços, te du també... Te du també això. Ai, gràcies, Nicomedes. Sí que venia ben preparat el xicó. Sílvia, ja has saludat a Urbana? Sí, abans. Hem estat xerrant una miqueta quan he entrat. Pues ara em dius que vull comentar-te el malestar que existís entre els companys pels torns que han ficat de vacances. Ara, Cipriano, xico, ja parlarem demà, quan prenen cafè. Un altre dia pagaré un cafè d'esta. No, no me pagues res. No, anem ara. A estos les deixo jo soles, com a mi me diuen sempre. Ves que vol que vos quedem a soles, però tranquil·la, que eixirà este d'esta casa com eixia en el seu dia la panderola, tirant fum. Res, Cipriano, si vols parlarem. Pues anem. Vés anar, tira. Anem. Anem. Caliope, Sí? jo et volia demanar un favor. Molt bonic, gràcies. Res. Sí? Què volies? No series tan amable de llegir aquest vers a veure si t'agrada? Clar que sí.
rima preciosa. I la cadència arriba al cor. Ai, l'has escrit tu, Nicomedes? Sí. El trobes bonic? Et sembla bé? Molt bonic. Va destinat a una persona molt especial i m'agradaria encertar. Segur que encertaràs. Tu creus? Segur que encertarà, Nicomedes, no te preocupes. A més, segur que la persona que va destinat sentirà per tu el mateix. És per tu, Calíope. Tu m'inspires aquests sentiments. Quan penso en tu, ni en aquests poemes. Nicomedes, no sabia res. Doncs fa molt de temps, però mai m'he atrevit. Quan et tinc prop no m'acudixen les paraules a la boca i tan sol puc plasmar-les en un paper. I què vols que et contesti? No estava preparada per aquesta declaració. Calíope, em pareixes preciosa. I ara que he trobat forces, si tu vols, jo et demostraré el que tu sóc capaç. Nicomedes, per favor, alça de terra. Mira, jo no puc voler-te, saps? És que el meu cor està ocupat. Estic enamorada d'un impossible. Com? Vols dir que tens nuvi? Cipriano no m'ho havia comentat. I ell sí que sabia els meus sentiments per tu. Però... És un impossible. Però per què? Ho sé, no t'ho puc contar. Calíope, si no m'ho contes no et puc entendre. És que no t'ho puc dir. Bueno, si me guardes el secret te ho diré. És que està casat. Casat? Però... Casat? Sí. Però si el vol... es pot divorciar. No es podria casar amb mi. Però per què no, si existeix el divorci? És el meu cunyat, Cipriano. Això... Calla, no digues, per favor. La meva germana no sap res i es moriria del disgust. Això no pot ser. Però, si Cipriano... Això no està bé. I tu? Com eres capaç de viure així a aquesta casa? Per què no t'has anat? Cipriano i tu, els dos, esteu bojos? I tu eres capaç de fer-li això a la teua germana? A les teues nebodes? I fins i tot a mi? Mira, el vull, ho sent? Ja duen 2 anys, saps? Però, per favor, que sigui un secret. No digues res en la feina de Cipriano. Mira, la gent no ho entendria, saps? I el miraria mal. Jo tampoc entenc res. Però tranquil·la, com vaig a comentar una cosa tan... Me'n vaig. A
Acomiada'm de Ciprià. Jo no podria. I a Urbana no li diu res? I Nicomedes sí que ha fet la visita curteta, amb les ganes que tenia de veure. Ha sigut curteta, però intensa. A més, que li he demanat jo que se n'anara per a poder reflexionar la seva proposta. La seva proposta? Quina proposta? Eres molt curiós, Cipriano, però està bé, te ho diré. M'ha demanat relacions formals. Què? Mira quin poema més bonic que m'ha escrit. Oh, Calíope Blancaflor. Yo te amo, Bellaurí. Al recibir estos versos, ¿no suspires tú por mí? ¿Qué cursi es este tú? Y cuando entre nubes orientales el sol asoma su nariz, yo te observo embelesado mientras chupo regaliz. Repera, ¿este está grinado? Gracias, ¿y tú querías contestar? Jo li he dit que m'ha encantat la seva proposta, però que abans de contestar-li jo tenia que comentar a tu. Mira tú la gateta moixa. Pues mira, tú, filla, no necessites comentar-me res. Tu ja eres gran i pots decidir quan vulguis. Mira. Aixina que t'agrada? Uf, de lo més. És un bon partit, eh? Deveries? Sí. Guanya molts euros. Té piso propi, cotxe, un apartament en primera línia a Benicassi. I solter. Ah, sí? Solter. Ai, això no ho sabia. Sí, senyora, sí. Vaja. Un bon... Escolta, Cipriano, estic cavilant una cosa. Dime. I si ara ve el doctor Capcalent o qualsevol d'estos altres que tu els havies enredat, què els podem dir? Perquè tu els havies donat esperances, recorda? Clar que els havia donat esperances, però saps el que farem? Què? Els direm que les coses bones no se poden esperar tant. Ara, així que es toquen el nas. Doncs mira, Tens tota la raó, Cipriano, no ho havia cavilat. Això farem. Doncs això ho farem. Sí, ja la tinc col·locat. Contadlo tot. Ho has dit? Però per què li has dit a Cipriano que li faràs cas a Nicomedes? Ai, Però que ja no t'agrada Pere. Qui és Pere? De qui parleu? Però, tieta, què? de veritat que vas a ser Nicomedes? Però si tu sempre havies dit que no volies un uniforme pel marit. Pere, l'altre dia, quan estava en l'hospital i tenia tanta febre i delirava, no feia més que repetir aquell mateix nom. Ara sí que no comprenc res. Bé, ja està bé, calleu totes i tu digues d'una vegada qui és Pere. Un amic de la tertúlia. Ja està. Vale, jo pediré la veritat. Dona. Sílvia. Bo, està bé. És un nuvi que tinc des de fa 2 anys. Ai, bé, i per què no mos havies dit mai res? Mira, germaneta, la primera i la més principal, saps que soc molt desconfiada. Amb el desengany que vas patir, a una la preparé per a zero, per això no vos he dit res. I la segona, és que meu passe meravellosament bé veient el meu cunyat com intenta buscar-me nuvi desesperadament. O tu no te passes bé? Clar que no passa bé. Però almenys eso os podías haver dit a nosaltres tres. Claro que sí, tieta. Tu ja saps que nosaltres hem guardat un secret. Segur? Clar. Jo diria que no. Per què? Doncs perquè la nit que se va quedar la meva germana en mi, mentre estèieu al sopar vos va sentir el pare. I al dia següent se'n va armar una per l'hospital
que semblava que esta persona estava en venda, però en època de rebaixes, saps? Cada un estilo per un costat. Ala, que exagera eres. Que no? Però sabeu què he pensat? Que crec que ha plegat l'hora de donar-li un escarment a aquest home. Un escarment? Sí. Però un Esteu d'acord? Clar que sí. Però un Ves que escarment, i per què? Perquè ell no és qui per porrar-se de Nostre Senyor a dirigir el destí de les dones d'esta casa, que ja està bé. Quanta raó tens. Esteu d'acord, que sí? Que sí, tieta, clar que sí. Què cal fer? Però abans de seguir, t'he de dir un secret. Ai, mira-la, que Cipriano pensa que té raó, que diu que quan es posa aixina sembla una brisa. No, en sèrio. Sembla que m'he passat un poquet i he fet una cosa terrible. Què has fet? T'has fet i me dones por. Jo no m'atrevís ni a respirar, Doncs... Vinga, digues Urbana. què és el que has fet. No t'enfades, carinyo. Ai, Li he dit a Nicomedes que estic enamorada de Cipriano, ell de mi, que tu no saps res. però ell és l'escarment que vol donar-li? No, ells el tenim que pensar entre totes. Ah. I entonces per què necessita això, Nicomedes? Jo me sembla que sé el que ho ha dit. Per posar a Cipriano en un compromís davant dels seus companys de treball. I per a que me prenga a no ser tan gallet de corral. Ahí. I ara tenim que rematar alguna operació per avisar-lo. O en coma, Te quedes sense ell. O curar del tot. Vale? Esteu d'acord? Sí. Vinga, doncs això ho fareu. Tereno, tu no dius que Galeno sempre està gastant bromes als companys i als malalts? L'està cridant-lo i que mos ajude a organitzar-lo tot. Ah, és veritat. Galeno té sempre unes superidees. Sí? Mare, Sí, clar que sí. Sí, ara assegurem al pare d'aquesta mala costum. Molt bé, doncs vaig a buscar-lo de seguida i vindrem només puguem. Vaig a Sí, dir tieta. I de pas també li ho direm al meu nuvi. Sí. Jo també me'n vaig, però conteu a mi, que jo puc col·laborar. Està Sílvia, molt bé. I tu i jo anem dins i xerrarem, que m'has de posar al dia de tot, de qui espere. Te ho contaré, germaneta. Ja veuràs, estic claríssim. Alt. Si a més el coneixes, ja veuràs. Passeu, que vaig a cridar a la mami i a la tieta. Sí, passeu. Que com nos pille mon pare, ja podeu donar-los per morts. Els dos. Chica, que per amor vistes, no serà per a tant. Jo sempre que parlo en ell me pareix un tio prou normal. En paraules, això sí. Ja està bé, tractant de parlar. Que així ens estem jugant molt més que una simple broma. Com no ens isca bé, ja podem acomiadar-nos de passar de nuvis a coses més serioses. Tu què dius, xaval? No, tio. Avisa. Que sensible està el xiquet. Jo no el conec molt, però a mi no hi ha ningú que me dice sense la meua l'orella. I l'homes, estàs segur que també vols entrar en l'embull? Jo, tot lo que siga fastiguejar al futur sogre, lo que faci falta. Ell no vol putejar-nos a batreos, pues matos ahí també. Escolta, espavilat, No en surt. que estàs parlant del meu pare. Una miqueta de respecte, no? No li facis cas, Cel. Escolta, tu no creus que aquestes dones estan parlant com ells, sí?
Per això hauríem d'apanyar-lo abans que torni mon pare. Què? Comencem? Quin ensurt! Avui és el dia de l'insult màgic. Que t'has assustat, Valent? Qui jo? Sí. Pues no! És un tic nerviós que tinc des de naixement. A més que jo saludo aixina. Què passa, ben plaer? Ja t'ho han contat tot? Sí. Estàs d'acord de fer-te passar per el fill africà que li farem creure que té? Sí. T'agrada la idea? Això serà molt divertit. Ah, que sí? Però heu pensat que si me reconeix a mi, ell o el cartero, ja no podré presentar-me així com a Nubi de l'Olim, eh? Ho haveu pensat? No te preocupes, que el cartero també està dintre de l'embull. Però escolta, Cariope, el xic crec que té raó, eh? Clar. Tot té una mesura. A veure si per voler escarmentar a Cipriano, li fastigarem el noviatge a l'Olim. Que no, carinyo, que no. Jo crec que no. Tu què dius, Galeno? Home, jo crec que ara que ja hem començat amb la broma hem de continuar. Ah, que sí? El que sí que podem fer és canviar algunes coses. Com a què? Com, per exemple, que el senyor Cipriano no arribi a veure el xiquet al fons. Ai. El que hem de fer és enviar-li una carteta ben carregada que li posi el cor a Semperó. Ai! Tots fem. Jo penso que així serà millor. A més, quan li contem totes les coses d'eixe xic que hem inventat, segur que es quedarà molt sospitós. Sí. Doncs vinga, seguim amb la broma. Què vos sembla, bé? Clar que sí. No, molt bé. Is, Valent! Si no t'he parlat més que una vegada. Tranquils, que no és Cipriano, segur? Segur. Per què t'ho clau? Tranquils. Repanocha, quin ensurt! Endavant. Que tens la sang llorjada o què? Però què dius? Si és que se m'han paralitzat les cames, els braços i fins i tot el cervell, xaval. El pols. Podem esperar a tots? Hola, Sílvia! Que guapa, que m'escuís! Què feu? Estem deliberant si el matem o li donem una medalla. A qui voleu donar-li una medalla? A qui ha de ser? Al rei de la casa. A Cipriano? Clar. Doncs jo vote per la medalla. Ah, sí? Però escolta, estos xics tan guapos. Ah, no sé, mira el sabor, eh? Mira que ara sí diré qui són. Són els nubis de les xiques. Mira, aquest és Joan Galeno, pediatra. Molt de bo, senyora. Senyoreta. Aquest és Alfonsín. Ai, perdona, fill, Alfons. El nuvi de l'Olim. ¡Qué viajecito! Ai, quina llàstima. Quina llàstima. De què? Que siguen compromesos. A que sí, per què? Perquè mos anaven com a ell enigmàtic per mi. Pot ser que tingués raó. Ja s'agrada que això. Però... jo te volia preguntar una coseta que me té curiositat, perquè vols donar-li una medalla a Cipriano? A Cipriano? I gran que li la donaran. Mira. Digues. I com eres, ja escampat per tot l'Ajuntament lo dels amoríos de Cipriano amb la seva diabòlica cunyada. Ai, Cariope, mira que si la cosa no és com tu penses, si s'estropea i no n'hi ha forma d'arreglar-ho, tu pensa que el treball de Cipriano és el pa en aquesta casa? Ai, Doncs espera't que encara te contaré l'última. Però aguanta una miqueta, eh? I acabem d'arreglar les coses en els xicuelos i que se'n vagin. Perquè com aparega el general, acabaran tots a la paredassa. Sílvia, espera una miqueta, si és que no me fa cas. Escolta'm, Cariope, a veure, aclareix-me una cosa. Què? Tu com sabies que Cipriano abans de conèixer-me a mi
Havia estat 2 anys a la illa de Cabo Verde, més en concret a la de Boavista, perquè a tu mai t'he dit res. Que bona xiqueta eres. No t'enteres mai de res, carinyo. Si sapigueres lo gran que se fa per ahí parlant de les seves correries. Nosaltres també ho sabíem, mare. Diu que se devia d'haver quedat en aquella illa, perquè el pare d'aquella xicona era un gran terratenient. Ho entens, carinyo? Mare, quan es queden xerrant a l'avi, cosa que li encanta, li sap d'anar molt bé al pico. L'avi ens va contar que va ser la malaltia de l'àvia i la mili que havia de fer el motiu per a que tornara tan precipitadament d'aquelles illes. Te dones compte, filla? Si és que ho sap tot el món. Sí, mamita. Sí, està clar, sí. Està clar que sempre s'ha cregut que si n'hauré sigut per ell, jo m'hauré quedat fadrina. Què te sembla? Com si no n'hi hagués més home que ell en el món. Ai, ai. Molt bé, m'alegre molt que hagin tret este tema de conversació, perquè tot allò que han dit ens vendrà de meravella per el que hem de preparar. Senyoretes, no és per fastiguejar, però han pensat a on nos podem amagar Galeno i jo en el cas hipotètic que aparegui l'amo de la casa, perquè estem tardant molt en arreglar-nos, homes! Alfons té raó. Sí. Lo de les cartes ja està tot en marxa, no? I estem tots d'acord. Doncs vinga, que esperem. Endavant, ja. Quina llàstima que m'ha perdut tota la reunió. Doncs bé, doncs vinga. El general! ¡Ay, no tierra! Pero, mamá, que... ¡Nieta, qué pena! ¡La cortina! ¡La cortina, la cortina! ¡Corre, corre! ¡Uy, la ría se m'agacha! Ven, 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 ven. Vaja, vaja, que no n'hi ha més dones, això sembla una manifestació feminista. I tu què, Sílvia, que t'has traslladat a viure així? Però no ens agradaria, perquè tens una casa molt distinta. Pues mira, celebrem aquesta distracció amb una festa. Vaig a fer-me els intònics. Mira, tu seu que los tenes molt esgotat. Jo te'l prepare. Se va peita? No, no, que tu fas com ta mare. Et vau posar una miqueta de ginebra. Que no, mamita. Deixa-ho, Terelu. Ja li prepararé jo, que jo sé com li agrada al pare. Sí. ¿Lo vais de veres, papi? Sí. Però què vos passi? Ah, clar, està Sílvia així i voleu fer-vos les grans, Ala, pues ves, prepara-ho tu, Loli, prepara-ho. Gràcies, papi. Ja veuràs que bona barna que som. Ara ho veurem. Tu deixa't caure una miqueta, saps? Cipriano, abans estava així la veïna i es veu que volia parlar amb tu, alguna cosa que vol que li aclarisques. Anem ara, abans de sopar. Xica, però si són les 5 de l'esprà, tranquil·la, ja anirem després. Això serà que l'han denunciat i voldrà que li expliqui com fer un recurs. El més segur. Tu te'n recordes d'aquella superesquerda que hi havia a la meva habitació? Doncs saps què? Que em sembla que s'està fent mega gran. Anem i te l'ensenyem, mira. Xica, deixa-ho estar. Però que dinàmiques estem les xiques d'aquesta casa avui. Sí. Deixa-ho per anar aquí. Estem molt dinàmiques, sí. Tranquil·la. Però... No, ja Vamos a ve. saludar, Ja ve. Pare. Bon esperit, Pare, encara no m'has donat els documents per a sol·licitar la beca de la universitat. Vols que anem ara? Deixem-ho estar per a un altre dia, xica. Però que no he treballat prou aquest matí? A més, si tanta pressa te corre, assista ta mare que també sap on estan els papers. Clar. Hola, papuchi. Cipriano,
no penses que amb tanta dona te poden entrar calors? Calors? Calor no, però dolor de cap sí que fareu per mi. Mira. I ara què pensa? Calor també ne tinc, tu. Vaig a obrir el balcó. No! Per què no? Que te catxines. Angines? Des de quan? Està la mateixa. Mira! Mira quina t'ha canviat! Vols que la despitgi les rentes? No, que tinc la rentadora estropeada. La rentadora està estropeada. També estropeada? Escolta, Sílvia, i tu vols viure en aquesta casa de potxos? I que estava molt malament del cap per aguantar a totes estes. Sabeu el que vos dic? Que me'n vaig a pegar una forteta a veure si se m'através el cap. Perquè, vamos, així no se pot aguantar, això. Quan ha tocat la cortina, pensava que em moria, però si ja ha faltat així per pegar-me un bes a morros. Calla. Jo m'ha pegat al moble mal com una botella d'anís del mico. Tenero, mira, Uri. Ai, que... Ai! Ja torna a estar així. Sabeu allò que es diu que el que no té cava ha de tindre cames? Això és el que m'ha passat a mi. Se m'han oblidat l'encenedor i els diners. I les dues coses són importants. Vas, ves? No te preocupes, ya te voy a caer con otros. Oh, me'n vaig. Ja podeu seguir parlant a la vostra comoditat. A de veure. Mare, com estan estes. Continue per allà. Mira, que se sent que la porta. Continue pensant que és una casa molt divertida, Ara, ja no n'hi ha per ir. Sí, molt divertida, però no apta per a cardíacs, Ai! Posa'm una. Mare, que mal se passa. I vols dir? Jo ja tinc tota la ració dels ulls per a tot el mes. No és l'únic, tu, Tieta, que te diré que si ara després de tants anys li farem creure que és justament ara quan el fill vol conèixer a son pare. No és molt estrany, tieta, que la mare mai l'escriguera ni li diguera res? Calma't, carinyo. Ja veuràs com si ho fem bé, li podem fer creure de tot. Ja veuràs com si, en l'ajuda de Galeno, que ha tingut molt bona idea, ho farem estupendament. Senyor de Galiope. Què, carinyo? Jo vull agrair-li tot el que està fent vostè per a que siguem benvinguts a esta casa com a nuvis en els xiques. Gràcies, carinyo. És vostè molt templat. Un besito. Un besito. Jo també vull agrair-los a les dues la seva ajuda. Sobretot a vostè, senyora Urbana. Ja és vostè molt simpàtica, Sí, però xeta. Com ara, este chique com ara, Bé, si ja està tot preparat, més val que estos xicots deixen l'escenari del crim. Vaya, senyora Urbana, veu que s'ha ficat vostè al paperes i ja parla com Sherlock Holmes. En fi, doncs que ja hi ha sort i que ens isca tot bé, Fins després. Adéu. Molt que se li hagin curat les angines tan pront. Adéu, que tinc sort, que la necessitareu. Adéu. I ara te contaré tot el que t'has perdut, perquè n'hi ha encara més de tot el que has vist. Primer vull que em tires les cartes. Les cartes? Les cartes? Que hi ha una novetat en la teva vida des d'ahir? A veure, conta. Anit, en el sopar de l'entrega de premis a l'home de l'any, sí, mos van trobar altra vegada. Mira, mos van mirar. Jo primer vaig fer-la dissimular, com que si no.
Però ell em va mirar, ens va apropar a mi i em va pegar una abraçada i 2 besos que em va deixar tremolant. De veres? Però, Sílvia, de qui parles si se pot saber, clar? Sí. Estic parlant de l'home més meravellós, més guapo, més interessant, més... Sílvia? Què? Però de qui estàs parlant? De que tindrà un nom, no? Digues qui és. Sí, Te dones compte com jo vaig adivinar que ell encara te volia? sí. Mira, vam estar tota la nit ballant. Em dia coses dolcetes a l'orelleta. Ai, jo estava tremolant. Ai... Sílvia, vols dir-me qui és? No serà l'home invisible, fins i tot ell també tenia nom. És que com estic tan enamorada, me sembla que tot el món té que conèixer-lo. Però això vas de primavera, no? Ah, sí, t'ha agradat? Sílvia, saps què t'he dit? Què? Que no t'aguante. Cabana. Míralo, porque si no te ho té que dir, no vols que està enamorada. Rosa. Claro. Jo me'n vaig dins. Chica, Urbana. És el doctor Cap Calent. Què? El doctor Cap Calent? El doctor Capcadet? El teu metge de l'hospital? Ese que Cipriano volia enredar-te en ell? Pues sí, a totes les teves preguntes. Ah, i que no sabeu fins on va plegar en el suborn per a qui es queda en Calumpe. Mira, li va oferir llevar-li totes les multes d'aparcament si tu. No serà de veres. Te ho has inventat tu. No, de veres. ¿De veres? De veres. Urbana, ho sento, el mate. Te quedes sense marit. I jo te dono tot el permís. No el mates encara. Espera, que primer me tens que tirar les cartes. Carinyo, saps que he estat malalta. I és dissabte. Fins al dissabte que ve no puc. El meu aura encara no està recuperat. Així és que el dissabte que ve, dintre d'una setmaneta, te les llegiré. De tots modos, segons tu, no valen per a res. No sigues dura. Pues és que això no se diu. Les cartes sí que valen. I diuen les veritats. Ai, Calíope. Vaig a una caminata que he pegat per parlar amb Nicomedes. Porta una setmana buscant-lo i sense trobar-lo. Ja vaig. Vaig a un muntó de cartes i mai són per a mi. Clar, este xiquete recibeix més correspondència que Papà Noel. Toca, esta sí que ho és. Mira. Sí, home, a la meva edat em posaré jo a estudiar un curset de xinès. Estos estan bojos, home. On vas? No vaig. Vinc de replegar les cartes de la bústia. Per cert, que totes són per a vosaltres. Així teniu. Esta no, Esta no. Esta és meva. Pare, abans han vingut a preguntar per tu. Qui ha preguntat per mi? Un xicot. Semblava estranger, per el color de la pell i per la forma de parlar. I esteu segures que preguntaven per mi? Perquè ara fa un moment ha preguntat un xicón, però era pel veí de davant. Sí, pare, sí. Mira, i a més, a veures, m'ha donat aquesta targeta per a tu. Portava una maleta molt gran. Li han preguntat, però no ha volgut dir-nos res. Ah, però tornarà. I esteu segures que preguntava per mi? Ai, clar que sí. Mira, ell ha llegit el teu nom d'una carta que portava. Però l'adreça era de casa del iaio Daniel. I m'ha preguntat que si així vivia el fill de Daniel el madrileño. Caram.
Feia temps que no em dien el meu nom. Ara ja no s'estila. No? I l'adreça de casa al iaio Daniel? Sí. Molt poques persones la saben. Que curiós. Ja ens assabentarem. No conec, en este nom no reconec a ningú conegut. En fi, ja ens assabentarem. Mira, ja fem una cervesa. I ta mare? I el dolor de quissals de ta tia? Per dins, xerrant de les seves coses en la saleta. Ta tia segur que estarà presumint. I ta mare? Ahí m'ha dotada, mira-la, com si me hubiera. Mira, tots estos nombres tan moderns i no troben ni el destapador de la botella. Xiquets, que quirden. Si no n'hi ha ningú, segur que em tocarà obrir a mi, després diuen que jo mane. Home, passa, Moisés. Volies alguna cosa? Home, senyor Cipriano, doncs amb la calor que fa, podries tirar-se en una cerveseta? Que era una broma, senyor Cipriano, no s'enfade, home. Bé. Què hi ha? Com va el dia? Bé, i tu? Què te contes? Doncs mira, contaré, i puc contar moltes coses, sí. Però que interessa una només. Veure, fa una estona anava a deixar-li les cartes a l'Agustín. D'això fa un parell d'hores més o menys. Total, que un jove s'ha acostat a mi i m'ha fet un munt de preguntes sobre vostè. I què t'ha preguntat sobre mi? Doncs que com era vostè, que si era casat, que quants fills tenia. Això sé que més m'ha xocat, que preguntava de vostè sense conèixer-lo de res. Que en què treballava, que a quin pis vivia, que si estava a casa. Jo li dic que pensava que no estaria, però he enviat escala amunt i ja no sé res més. Sí que feia un munt de preguntes rares. I com era eixe que feia eixes preguntes? Doncs veurà, era alt, una mica moreno de pell. Vull dir que era negre, sap? Pareixia sud-americà o africà. En París per eixe parlar tan suau i musical que tenen, sap vostè? I duia una malleta molt gran, això sí que me'n recorde. Molt bé. Pues gràcies per les teves atencions. Vols alguna coseta més? Doncs mira, si tinguera un tros de coca d'eixa que fa la senyora Urbana i un cafetet... Que era broma, senyor Cipriano, no s'enfade! Si ja som camarades per desrabiar, home. No m'enfade, però quasi. Que no, home, que no. Si jo sols voy a contar-ho per a que vostè fora saber. Ixe serà el mateix que m'han dit abans les xicoles. Ara pegaré una volteta pel barri a veure si veig a un o altre d'eixes característiques. Molt bé, senyor Cipriano, doncs que tinga sort de la búsqueda, Ne tindré, no t'oblides que estàs parlant en un bon professional. Sí, vaig endavant. Bé. Ni obridor ni res, collons. Així, i ara me falta una taula per ficar-me la xaqueta, o me falta una mà. Vaig a veure això, ho tornaré avant. I que estranys estaven avui Manolo i Tomàs. I quina forma més particular de parlar de la meva cunyada. Que tios més xalaos, que quantes me'n falten per formar una aren. Doners! Obriu que jo me'n vaig! Aren, i me toca obrir a mi! Home, Nicomedes, passa! Ja han aparegut les estisores! Sí, però m'han dit que buscaves. Sí, des de fa dies. Vols
una cerveseta? Senta't. Mira, Calliope m'ho ha contat tot. Jo estic orgullós de que sigues el meu amic i que això nostre haig de deixar de ser ja el nostre secret. Casi que millor que no me saques las cervezas, se m'ha passat la set. Què? Escolta, jo sé que el que vols dir-me és seriós, però no cal que te poses així. Ara ja som 3 en saber. A mi em pareix tot bé i a l'Urbana també li pareixerà. Però com? Que Urbana també ho sap? No, tranquil·litza, no ho sap encara, però jo li ho contaré i ella segur que ho entendrà. Però t'atreviràs a dir-li-ho? Li pots donar un gran disgust, És sa germana. Mira, Nicomedes, tranquil·litza. Elles se volen molt, i el que a una li fa feliç, l'altra s'alegre. Per això no cal que et preocupes. Tranquil. Però... I les teues filles? Tu penses que seran tan comprensives? Mira, les meues filles, ara que les nomenes, elles estan enamoradetes de la seva tieta. En tot el que ella fa, elles sempre estan d'acord. A més, tu també tens que estar d'acord. Tu ja eres quasi de la família. Mira, Cipriano, tu sempre has presumit de que si esta te diu això, que si l'altra te mira aixina, però això és molt seriós. Això pot canviar-li la vida a un, no et dones compte. Però anem a veure. Mira, si Nicomedes, tu tranquil·litza. A tu no t'agrada la meva por. Pues a bé, a per ella i això nostre pot quedar conforme està. Mira, Cipriano, no m'esperava jo que foras tan modern, tan divertit. Però anem a veure. La vida, Nicomedes, és molt curteta. És bonica, però curteta. I ha que aprofitar-la. Tu eres solter i has de ser més decidit. A més, pensa que hi ha més d'un gat per a Iserreta. Ja ho sé, això ho tinc molt clar. Mira, Cipriano, ara no puc dir-te el que pense ni el que sé. Tinc por de ser massa violent, massa vehement, massa impulsiu. Aparta't, indiscret. Però no sé com és tan difícil. Jo pense que a este li han entrat caguetes amb voler tenir la seva solteria. I jo que pensava que ja tenia casar a la bruixa de la meva cunyada. Una foto. Però, en fi, si no és este, ne buscaré un altre. Però jo a esta la case. Com a mi me diu així. Dones! Dones que toquen! Així no és ni Cristo. Al final haurem de ficar un porter. Bé, passa Moisès. Fa 100 dies sense creuar-nos i ara de moment sembla que visqueràs en esta mateixa casa. Perdone, señor Cipriano, si molesté. Espera't una miqueta que ja acabo de xerrar, com no hi se me nevarà la jaqueta. Però és que he tornat a veure el xico ese que preguntava abans per vostè, sap? Ah, sí? Què? T'ha fet més preguntes de mi? Doncs, mire, no s'ho creurà, però ha vingut dret a mi i m'ha donat aquesta carta per vostè. Jo he dit que pujarà, que ara sí que està bé, però m'ha dit que voy a donar-hi temps a que la llegirà i que per favor, li la donara jo. Vinga. Molt bé. Moltes gràcies per les teves atencions. No es mereixen, senyor Cipriano, no m'acompanye, que és el camí. Ja sé que des del camí dius mitja si a ma casa, cara de collons. És de Boavista, Cabo Verde.
Dolores Martins, esta és la meva antiga nòvia, què voldrà esta? Després de tants anys? Però què diu esta? Jo un fill? Ai, mare de Déu! I diu que no ha pogut convencer-lo! I que ve a conèixer-me! Mare de Déu de Lledó! Però si és negre! Però negre, negre! I ara què faig jo, senyor? Ai, nostre senyor! Què te passa? Que no te trobes bé? Sí, sí. Com Blanquet? Sí que me trobem així. I vosaltres què? Ja aneu a fer bruixeries ahir? No, ja les hem fet. Per cert, que tu no has eixit molt ben parat, Tarita Sílvia. Bueno, mira, carinyo, ja saps el que han de parar dels sastres. Dintre de un parell de mesos li tornem a preguntar. Te sembla bé? Vinga, t'acompanyi. Adéu, Sílvia. Mira, sembla mentida que una regidora com tu també crega en aquestes bogeries. De bogeries res, Cipriano. No? Van ser les cartes les que me van avisar de que seria de regidora. I també de la mort de ma mare. Repera, això també ho avisen? Clar que sí, Cipriano. Mira, no te'n vagis, que vaig a acomiadar a Sílvia i ara tornaré i te contaré un parell de cosetes que te poden interessar. Moltes gràcies. A mi no m'interessa res de tot això. A més, estic una miqueta de pressa. Ah, coi, caballerete. Si a tu no t'interessa, a mi sí. Perquè fa 2 setmanes que les cartes i les caragoles diuen que tens 2 filles i un fill. I que jo sàpigues, sols ben parits 2 filles. Urbana, lleva de davant i deixa de dir bogeries. Tu i jo només tenim 2 filles. Això està clar i ben clar. Clar, ho tinc jo, però és a tu qui és un fill de més. Tu i la teua germana, qui sou per a tirar-me a mi les cartes, les caragoles o el que sigui, i menys sense el meu permís. Mira, jo sóc la teua dona i tinc tot el permís que me dóna la gana. De qui és aquesta carta? I si la carta és personal, a tu no t'interessa res. Com que no m'interessa? Tot el que passa en aquesta casa m'interessa a mi. Però aquesta carta que la tinc llegint enseguida. Cipriano, dona una carta, Sí, Urbana. Tranquila, filla, no te preocupes per lo que posa la carta. Ara te tiraré jo les cartes i veuràs que prou te'l diré. Tranquila. Prohibís que facis bruixeries, Així a casa. I menys de mi. M'entens? Fora! Ajudaré enseguida. Qui jo? Tu. A més, tens que amagar-me algo a mi? Jo no, però el que no m'agrada és que la teva germana faci bruixeries en mi. Ajudaré. T'ajudaré, però només una miqueta. Cipriano, no vagis ja que se n'hi ha pressa. Ja ganaré 2. Ja, ahí tens. Esta me la pagues. No sé com, si no t'he dit el taló. Seu, carinyo, seu. Seu que dins d'un moment te diré el contingut de la carta. Tu, Cipriano, acosta't d'ací, baralla les cartes i fes 3 talls. Jo no barallo res. 2. No li les barallaré, però que costi que ho faig per tu. Ahí tens. Ja pots començar a fer tonteries. Perquè te tranquil·litzes un poquet. Començarem per al teu passat, que així el coneixes. No mos podràs dir si és de veres o no, d'acord? Uf! Ole! Ves com ens hem? Ole! Malament del tot. Mira, Cipriano, les cartes diuen que quan eres menut vas caure d'un cavall, això és cert?
Sí. Veus com ho saben les cartes? També diuen que després d'eixa caiguda totes les nits te pisaves en el llit. Això és mentira! Ja es comencen les teues bogeries en tal de ridiculitzar-me. Tu estàs segur? Segur estic, segur! Torna-ho a mirar bé. Mireu, Joana, però és que les cartes sempre encerten, no s'equivoquen mai. També diuen... Se vestia de dona. També diuen que quan eres menut t'agradava vestir-te de dona. A qui li furtaves la roba, les sabates i les pintures? A ta mare? Què? Això és tot mentira, te ho inventes tu. Que A més, Cipriano? si fora veritat, molts xiquets ho fan això. Cert, Cipriano, però els 2 o 3 anys no els 10 o 12 com tu. Jo dic que això tot són invencions de la teua germana per tal de ridiculitzar-me. ¿Estás segur, Cipriano? Segur! Pues mira, vaya a quedar a ta mare. I ella mos ho confirmarà. Pues o mos ho negarà. Cridala, ella te ho dirà. Mira tu peor. Tot preocupat estic jo. Mareta, sí, és que sí, que sí, en Cipriano. I volia fer una pregunteta, sí. Però- Escolta, mare. Què dic que no? ¿Sí? No me dices que... ¡Ay! Que sí, ¿no? ¡Ay, Cipriano! Això te ho estàs inventant tu. Ma mare no està al telèfon. No? Mare, esperes una miqueta, que Cipriano vol parlar amb vostè. Però si no està, segur que no està ahí. Comprovau. Doncs hi veuràs. Ala, passa. Sí? Que t'ha dit que sí? Sí, mare, sí. No me'n recordava, no. Sí, demà aniré a veure, demà. Sí, adeu, mareta, adeu. Sí, besets. Adeu. Que no estarà ja bé tant de riure de mi, de burlar-vos? Seguim o què? Vinga, va, Calliope, que jo tinc ganes de saber què és el que posa en aquesta maleïda carta. Ah, de veres. Què te sembla, Cipriano? Torna a tirar les cartes ara i ja digui el contingut de la carta. Bé? Jo, Calliope, he vist que tu quan fas bruixeries d'ixes fiques ciris de colors. Ara per què no? Encara és pronte per això. Vinga, Tu què? jo vull saber què posa en aquesta carta. Tira les cartes. Ixa carta és una carta personal, és privat. M'entens o no? Mira, Cipriano, que si és algo important i no me'l vols dir, Però la tindré mi grossa. si l'he acabat d'obrir, si no he tingut temps ni de llegir-la. Ah, Deixa-la que la llegir. espera, Muy bien, llis-la i te donem tot el temps que necessites. perfecte. Cipriano! Cipriano! Espera, ara veuràs. Doncs, contestar que no ho puc llegir. Escolta, fem un cireig, que a mi m'agrada això del cireig. Vinga, Urbana, ves que la cosa ho requerís. Ves-vos 2 ciris blancs i 2 negres. Oi? Tants, ne vols? Sí, carinyo, sí. Pa una vegada que se dice Cipriano... Pues vinga, però no comenceu sense mi, No, que vinc de començaré. seguida. Tranquil·la, que no començaré. Calliope, tu saps el que diu esta carta? Jo sí. Què vols, que te la repetisca lletra per lletra? I com ho pots saber? Que l'has llegida? Però quan? Com? A on? Bé, Cipriano, bé. Ja sé que ves que tens molts dubtes. Te la diré a grosso modo. I ràpid, per a que no mos pilli Urbana. Perquè això és el que vols, veritat? Que la meva germana no se n'assabente. Tat?
Bé, doncs vinga. La carta ve de molt lluny, d'un lloc que està rodejat d'aigua per totes parts. Una illa. En ella viu una xicona que està unida a tu per uns grans sentiments. En eixa carta te dona una novetat que tu no sabies i que mai hagueres pogut imaginar. És la teva núvia de Cabo Verde, veritat? Mare meva, I com ho pots saber? Mira, també sí que ara mateixa, sonarà eixe telèfon. Serà ell. És el teu fill? Cipriano agarrat, sap que tens la carta, que t'ha donat temps de llegir-la. Cipriano? Però l'agarres o no? Ja deixa de sonar, ho has vist? Te jure, Calíope, que jo no sabia res d'aquest fill quan me vaig casar amb la teva germana. Te ho jure! A mi no me tens que donar ninguna explicació. Això li la tens que donar a Urbana, però no saps com fer-lo, veritat? Calíope, salva'm! I jo te jure que no tornaré a buscar-te mai ninguna nòvia més. Te deixaré tranquil·la i ja no te tornaré a deixar cap nòvia més. Novia no le vull jo. ¿Novio? Es que ya no sé lo que me digo. Es que... No he trobat els ciris. No te preocupes. Seu que ho farem sense ells. No fa falta els ciris. Mira, Cipriano, la meva germana està molt nerviosa i molt intranquil·la per eixa carta. Les cartes i les caragoles no se solen equivocar mai. Així que fes el favor, dona-li eixa carta a Urbana. I bueno, agafa la carta i llis-la. Sí. Urbana. Cipriano, Calíope, vine, ayuda'm. Jo? Deixa la terra. Per ell és massa fort reconèixer que s'havia equivocat. Terelu. Sí, mamita, ¿qué pasa? Ay, ¿dónde está el cine? ¿Dónde estás? Mareta, estoy aquí, així baix, amb Galeno, l'Olín i el Fons. Ai, que pare està tot estès a terra! Què? Pugeu. Ai, mamita, i Galeno també. I el primer? El pediatre el primer! Pugem de seguida. Ai, Calíope, que me pensé que m'ho han passat en la broma. Tranquila, dona, que bicho malo nunca muere. Y el teu home te corda per ayer. Ai, cariño. Ai, mare, què m'ha passat? Ai, mireu, el pare. Papi. A veure, deixeu-me a mi. A veure, que jo soc especialista en xiquets com este. Què ha passat? Què ha passat? Mira, pues que Calíope m'ha dit, vés dir si porta uns ciris. Quan jo he tornat, li ha dit a Cipriano, dóna-li la carta. Jo l'agarra i de sobte mira meu tota terra. Tranquil·la, que ha sigut només una lipotímia perquè el pols el té bé. No tindrà vostè un poc d'amoníac o un perfum que siga fort. Sí, i si per un canonci de Nicole. I se m'alega. I sí? Per ahí, nenuco millor. La por de l'insult! Home, no, que com hem de matar. No. És només una lipotímia, ningú no es mor així com així. Tranquil. Ajudeu-me a posar-lo al sofà, va. Oh, com pesa, No m'estranya que no té ningú. Ai! Honesty! Ai! Aprofita. Què em passa? Tranquil, Cipriano, tranquil. Que el xic està en sí.
que negre, ni que negre, tranquil·lices, que ja ha passat tot. No és negre, és blanc, com el clau blanc. Sí, és blanc. Aleshores, tu qui eres? Jo sóc el doctor Joan Galeno. És a dir, el nuvi de la seva filla Teresa. Això ho veurem! Cipriano! Ho veuràs? Sí? Què portes dit? Urbana! Hi ha una botella de cava! Que ho han de celebrar això! Com es troba, senyor Cipriano? També estan així? Sí, i molt assustat. Home, ara ja estic més tranquil, com ja s'ha ficat bé. I vull dir-li que sóc l'altre nuvi. Que no m'ho dius prou? Però què dius, papito? No, de Terenu no, de l'Olín. De l'Olín? La meva xiqueta? Ah! Això ho veurem ara! Cipriano? Ara, després, més tard, i què et podré vestir? Sempre ens recordarem d'aquells que tenen tan clar, tan lluminós, tan bonic. Urbana, una trampolla de cava. Vine, reina, vine. Vine que te tinc que dir una coseta. Abans d'anar, vos tinc que dir que jo també tinc que donar-vos una novetat. Anem a celebrar-ho. Algo que no sabeu. Doncs mira, Urbana, m'han demanat relacions i he decidit acceptar. M'espero que vos sembli bé. A mi sí, i si fa falta, jo el padrí. No sé si li cometes estar per la boca. T'he comentat que és un company del teu marit? Sí, un company de torn i de la mateixa promoció. I solter. Sí, senyora, solter. Pensa que t'equivoques, Ell no és solter, però la veritat és que això a mi no em preocupa, Cipriano. El que més m'importa és que ell em vol molt, i jo a ell. Com que no és solter? És solter, i ben solter. No, Cipriano, no és solter, és viudo. Viudo? Sí? Ara ho entenc tot. Per això estava tan nerviós, el pobret. No sabia com dir-me-ho. Clar, per això estava tan nerviós i no sabia com explicar-se. De tota manera, ara vine a veure, parlaré i diré que això no té cap importància. Tu de qui estàs parlant? Jo? Perquè me sembla que et confons. De qui estàs parlant, Cipriano? Jo? De Nicomedes, el mateix que tu, no? No. Ah, no? Jo estic parlant de Pere. Pere? Pere? Jo no tinc cap company que es diga Pere. Jo crec que sí, Cipriano. Cavila una miqueta. Com li diuen al teu cap de treball? El més alt de l'Ajuntament. El que més mana, clar. Ah, era ixe? Doncs sí. Sí que te l'has buscat de alto copete. Sí que pixes alt, xica. I des de quan que som nuvis? De veres que t'interessa la resposta? No. Sí que he fet el ridícul davant de tots, tratant de buscar-te un nuvi, i tu ja el tenies. Cipriano, he llegit la carta. I estic molt contenta. L'acceptem, veritat? L'acceptem? De veres vols que l'acceptem? Clar, que bé. Jo tenia ganes d'un viatge, d'unes vacances. Doncs ja les tenim. Ells han volgut contactar amb nosaltres. Doncs nosaltres complirem amb la nostra obligació. Clar que anirem a l'hotel de Boavista.
querido amigo, queremos agradecerle la ayuda que en su día nos otorgó con su trabajo. Es por ello que queremos premiarle con un viaje y estancia de una semana de duración para 2 personas, con todos los gastos pagados. Este hotel que usted ayudó a hacer realidad se honra en invitarle. Pensamos que nuestra reconocida fama de gran hotel se la debemos al cariño y esmero de todos nuestros antiguos empleados. Esperando una respuesta satisfactoria por su parte, confiando en verlo pronto por aquí, nos despedimos atentamente. Sí que esteu contents. Jo, si tots esteu contents, jo també estic content. També. Però no vaig al viatge. Cipriano, clar que anirem. I tu tornaràs a veure aquella illa que recordes amb tant de carinyo. I quan acabes així, espero que te servisque d'escarment. I que aprengues a escoltar, valorar els sentiments i les opinions de la teva família. I que no tinguem que dir-te mai, però que mai més... ¡Vais a de la barra, Cipriano!